El claustre del convent de Sant Francesc de Berga va acollir divendres la presentació de la Nit Europea de la Recerca. La capital del Berguedà suma el projecte continental en el qual hi participen 300 ciutats de 30 països diferents el dia 30 de setembre. La doctora Dolors Grau, directora de l'Exploratori dels Recursos de la Natura del Berguedà, organitzador de la moguda, va explicar que l'objectiu és portar la ciència a Berga. Apropar i divulgar la ciència, que és, en certa manera, un dels objectius principals, precisament, de l'Exploratori dels Recursos de la Natura, i fer-ho d'una manera planera per poder arribar als joves, però a la ciutadania en general. Ja veureu que aquí hem programat diverses activitats, n'hi ha que són pels estudiants, però n'hi ha moltes que són obertes a tothom, i als adults, i per tant, a qualsevol tipus de públic. La Nit Europea de la Recerca s'estructurarà amb activitats matí, tarda i nit a diferents espais, tot el dia 30 de setembre. El convent de Sant Francesc, l'amfiteatre del Parc del Lledó i la carpa del Passeig de la Indústria acolliran tallers de ciència per joves de sisè de primària a segon de batxillerat. Al vespre hi haurà un espectacle científic, astronomia dramatitzada al casino i finalment a la nit al convent de Sant Francesc s'han programat de les 8 a les 11 microxerrades sobre ciència. Li hem dit postres de ciència, que la idea és que hi haurà 7 microxerrades, una cada 25 minuts, podeu consultar el programa, i en realitat seran 15 minuts de presentació i després 10 minuts de postres, no? Aquí peu dret amb els investigadors per resoldre dubtes, formular qüestions del que ells hagin explicat. I això també és obert a tothom. La Nit Europea de la Recerca compta amb el suport de la Universitat Politècnica de Catalunya, la Universitat Autònoma i de la Universitat de Barcelona, a més del Supercomputing Center de la Ciutat Comtal, el Centre de Recerca Ecològica i Aplicacions Forestals, el CREAF, l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya i el Servei Meteorològic de Catalunya. Científics berguedans adscrits a diferents camps d'aquestes universitats seran els encarregats d'ensenyar la ciència. Ens interessa arribar a tot el jovent d'aquí dalt. No és nou que ja hi ha molts graduats en informàtica de l'UPC, que són gent d'aquí a Berga, però de fet segurament el quedar potser més lluny, creiem que també és interessant que es conegui tota la tasca que fem de recerca i que es pot fer des d'aquest país. Potser visibilitzar una mica què és el que fem els científics, què vol dir ser investigador en aquest sentit, i a sobre tenir l'oportunitat de fer-ho en el teu poble, amb la teva gent, doncs això per mi és un honor, no? I a més m'agradaria posar en valor, no?, el que ja han comentat, no?, que de vegades sabem que han sortit molt bons esportistes, molts bons metges, molt bons professionals, però com que no es coneix massa bé potser la tasca d'investigació, no se sap, i aquesta és una oportunitat que tenim, no?, de que també se sàpiga que dels pobles també en surten molt bons investigadors, no? L'Ajuntament de Berga col·labora amb l'Exploratori i dona impuls a la celebració d'aquest esdeveniment. El regidor d'ensenyament, Eloi Escutia, creu que el projecte lliga amb l'objectiu de fer la ciutat un espai obert al coneixement. Convertir la ciutat de Berga en un espai de coneixement, un espai d'aprenentatge, un espai on passin coses que ajudin a eixamplar la ment, a enfortir el coneixement, perquè no és sinó des d'aquesta formació de cadascuna de la formació de les persones que podem crear una societat molt, molt millor. Tota la programació es pot consultar al web exploratori.org.